vamos, Mariano? No pienso salir. ¡Va, Mariano, que empieza la campaña! Bueno, pues ahora ya me mandaréis una postal, ala, fuera. ¿Lo ves? Es que no hay manera. La reintroducció d'una espècie al seu hàbitat natural és sempre una tasca molt complicada. Però en aquest cas era pitjor. Un exemplar amb nul·les habilitats socials, 4 anys en captivitat, sense fer pràcticament res, vivint de la majoria absoluta. Lo fuimos escondiendo porque cada vez que salía la cagaba. Ya sabes. ¿Y la europea? El problema es que ahora con las elecciones tenemos que sacarlo a pasear como sea. La reintroducció de los Bru, el Pirineu. Una broma al costat d'això. Era eso o presentar un globo con su cara. De hecho, ya enviamos un globo a alguna reunión y nadie apreció la diferencia. El primer que cal, en aquests casos, és guanyar-se la confiança de l'exemplar. Oferir-li un estímul perquè surti. Vamos. Vamos, bonito. Mira el marca. Vamos al bar. Va. Vamos. Vale. Sí, venga, vamos al bar y luego al meeting. ¡Hostia, no! ¡Eso sí que no! A poc, dona, que porta 4 anys sense sortir. El següent pas és familiaritzar-lo amb l'entorn, per quan s'hagi d'enfrontar tots els seus votants. Que, por desgracia, cada vez son menos. Per això, abans de deixar-lo sol, s'allibera l'espècimen en un espai controlat, sempre acompanyat d'una persona de confiança. I s'observa el seu comportament davant de persones del carrer. En aquest cas, les reaccions poden ser molt diverses. L'espècimen pot reaccionar amagant el cap. Mimetitzant-se amb l'entorn. O fins i tot fent-se el mort. Es tracta de repetir l'operació fins que l'espècimen agafi confiança i l'entorn ja no li resulti hostil. O sea, alejarlo de Aznar lo máximo posible. Finalment, l'exemplar està preparat per sortir tot sol, sense suport. És el gran dia de l'alliberament. ¿Seguro que está preparado para hacer campaña? Sí, sí, seguro. Ya puede volar todo sol. Ya lo diuen, que a la natura hi sobreviuen els més forts. Por suerte tenemos un plan B. Tiene el mismo nivel de inglés y no la caga con la prensa. Vaya, que salimos ganando.